Estic aquí a l'Arxiu Nacional de Catalunya per portar un llegat que em fa moltíssima il·lusió, que són les cartes que va escriure el germà de la meva mare amb 17 anys, quan va anar destinat voluntàriament a la Batalla de l'Ebre. Són unes cartes molt, molt tendres, era una persona, per tenir 17 anys, que redactava molt bé i que, a més, estava visquent aquests moments sota uns ideals que no sé si tots els seus companys en el front els vivien de la mateixa manera. Són unes cartes que escrivia la germana i els pares. També escrivia els tiets, els amics, en rebia resposta. I ara que es va morir la meva mare farà 6 anys, doncs em va semblar que aquests documents on podien estar millor guardats era aquí a l'Arxiu Nacional de Catalunya. I amb tota la il·lusió del món, tant la meva germana com jo, que som les hereves d'aquest material, ho entreguem perquè se'n faci el bon ús i l'estudi i el que faci falta.